Totes i tots som el Consell d'Infants. Unim les nostres veus per un món millor. Aprendre és viure! Visca el Consell d'Infants! Tots els nens també estem presents. La participació infantil és valuosa i molt important. Amb l'ajuda dels infants crearà un món millor. Els infants són importants i els hem d'escoltar. La veu dels infants és la veu del futur. Escoltau-nos! Les idees dels infants som la reforma d'INCO. Participar i fer sentir la nostra veu.